Hola, bona tarda, Gemma. Bona tarda a tots els oients de Ràdio Santa Perpètua. Efectivament, estem aquí a la sala de plens, una sala de plens on és a punt de començar aquesta sessió plenària corresponent al mes de juny, de la que us podem avançar que hi haurà una moció relacionada amb el Dia de l'Orgull LGTBI+, que se celebra demà, dia 28 de juny, com a dia internacional que se celebra arreu. També us hem de dir que en aquesta sala de plens ja tenim la pantalla en la que es pot veure amb el protocol de dol que hi han hagut en el que portem d'any 2024 45 dones assassinades. Per tant, doncs, en compliment del protocol de dol, avui també hi haurà aquest minut de silenci en el moment doncs, que s'iniciï, que així ho decreti l'alcaldessa. Altres punts de l'ordre del dia, doncs, com us hem anunciat en els diferents espais dels serveis informatius, un dels punts més curiosos serà que els aparcaments públics de la ciutat, que són 12, a partir d'avui tindran un nom escaient cadascú que han anat escollint des de la Ajuntament i que formen part del ideari, per dir-ho així, doncs, ciutadà, perquè molts agafen el nom que ja tenen de manera no oficial, oficiosa. Donem pas ja a la retransmissió del ple. Abans de començar amb l'ordre del dia del ple, dir-vos que regidora, regidor, ciutadania és present a la sala i que ens escolteu des de casa a través de tots els mitjans municipals, dir que aquest mes comencem el ple amb un minut de silenci per rebutjar les violències masclistes i LGTBI-fòbiques en totes les seves formes, aquestes últimes molt presents en aquest mes de l'orgull, on a més estem veient com a moltes ciutats s'està volent amagar i invisibilitzar la diversitat que tant ens enriqueix. Aquest mes les violències masclistes s'han tornat a emportar la vida de 8 dones. Ja en portem aquest any 45. Arriben els mesos de vacances i la calor, i amb ella la violència augmenta. Els mesos on les dones han de compartir la llar amb els seus maltractadors són on les xifres creixen de forma esgarrifosa. Necessitem eines de detecció d'aquests casos, que l'estiu i l'arribada del bon temps no sigui l'excusa per relaxar les nostres intervencions. Necessitem un sistema judicial feminista i unes eines de reparament de les víctimes i d'empoderament adequades perquè les dones i les seves famílies visquin la seva vida lliures d'aquesta violència. Rebutgem i condemnem rotundament tot acte de violència masclista i amb aquest minut de silenci volem recordar a tota la ciutadania de Santa Perpètua que només entre totes i tots podem acabar amb aquesta violència. Us convido, doncs, a acompanyar-nos en aquest minut de silenci. Ara sí que donem inici a l'ordre del dia d'aquest ple, excusant en primer lloc a la regidora, la senyora Laura Oliver, per motius de salut no pot assistir a aquest ple. Començarem amb la lectura de la declaració institucional en relació al Dia Mundial de les Persones Refugiades 2024 amb el suport dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana i Partit del PSC.
l'increment de la securització de fronteres, de l'establiment de pactes internacionals restrictius i l'auge de l'extrema dreta al món provoca un augment alarmant de la vulneració dels drets humans a les rutes de fugida. L'Oficina de Coordinació d'Assumptes Humanitaris de les Nacions Unides i l'Oficina Internacional per les Migracions indiquen que hi ha 36,4 milions de persones refugiades i 75,9 milions de desplaçades internes al món, unes xifres sense precedents agreujades, a més, per la crisi climàtica, els conflictes armats i un augment de les desigualtats socials. L'aprovació del Pacte de Migració i Asil de la Unió Europea el passat abril s'allunya de la finalitat primera d'establir mecanismes que permetin compartir responsabilitats en l'acollida i en els procediments en matèria de migració i asil. El pacte enforteix el control fronterer, facilita els retorns de les persones refugiades i no soluciona la problemàtica de la pressió migratòria als països d'arribada. En un context marcat per l'odi i la desinformació, és cabdal contribuir al debat públic amb un pensament crític emparat en un enfocament de transformació social i justícia global i posar en valor la cooperació internacional com a eina per incidir en les causes dels conflictes més enllà de gestionar-ne els efectes, també des del municipalisme. En l'àmbit de la Mediterrània, el 2023 va ser l'any més mortífer a les rutes migratòries d'arribada a l'Estat espanyol. 18 persones al dia, segons indica l'organització Caminando Fronteras. La ruta canària, a través de l'oceà Atlàntic, va tornar a ser la ruta migratòria marítima més letal del món. Aquest any no podem oblidar, a més, el setge que viu Gaza des de l'octubre del 2023, que escanya i mata sense treva la població palestina. Més del 75% de la població de Gaza, 1,7 milions de persones, es troba en situació de desplaçament intern. Això se li suma la destrucció d'habitatges i infraestructures, la desarticulació econòmica i social, la manca d'accés a productes de primera necessitat i la pèrdua d'aprenentatges i oportunitats de progrés conjunt. Davant d'aquesta situació, el mes de novembre, el Fons Català va obrir una campanya d'emergència per la crisi humanitària palestina, destinada a oferir assistència sanitària i protecció i a la distribució d'articles de primera necessitat entre la població desplaçada. Tampoc no oblidem l'Afganistan, Síria, el Sahel, Etiòpia. La migració forçada, conseqüència dels conflictes, del canvi climàtic i de les persecucions individuals i col·lectives, requereix accions per la protecció efectiva de les persones desplaçades, que es veuen exposades a vulneració dels seus drets fonamentals i al risc d'apàtrida, com la implementació de corredors humanitaris, que és una responsabilitat dels estats d'acollida. Davant la crisi enquistada del refugi, el municipalisme català ha de tenir un paper important en la lluita contra l'oblit i la discriminació. Per aquest motiu, el Fons Català ha fet un rellançament de la campanya Món Local Refugi Actua contra les Fronteres Hostils, que acompanya accions a primera línia de suport sociojurídic, l'accés a la salut, a l'atenció psicosocial, l'assistència humanitària a les persones en moviment a la frontera occidental euroafricana, la Mediterrània Oriental i la frontera sud de Mèxic. Tot això és possible gràcies a la solidaritat i a la implicació de tots aquells municipis que creuen en el refugi i que han permès l'acompanyament a 84 projectes des de l'any 2015. Ara i sempre, des del municipalisme català, treballem perquè existeixin vies que garanteixin la vida de la població en moviment, perquè el refugi és un dret i l'acollida una obligació. Santa Perpètua de Mogoda, 27 de juny de 2024. I ara sí, ja passem a la part resolutiva de l'ordre del dia. D'alcaldia hi ha l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària número 7/2024. Alguna qüestió respecte a l'acte? Doncs la donem per aprovada. De la Comissió Informativa d'Organització i Serveis Generals, el primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit número 19/2024. Té la paraula el ponent.
Gràcies, gràcies, senyora alcaldessa, regidora, regidors, veïns i veïnes de Santa Perpètua. Molt bona tarda. És una modificació pressupostària amb dos quadres diferents. En total, la modificació importa 96.605,66, amb un quadre, com he dit abans, relatiu específicament a programes i accions en matèria de desenvolupament local, prestació per l'Observatori Local, així com programes de millora de programes, dotació de programes, perdó, de la Llei de Barris, i així mateix millora de dotacions per l'Associació de Comerciants i Paradistes del Mercat Municipal, total 39.929,60, finançat amb transferències de la Diputació de Barcelona i amb economies del propi Servei de Desenvolupament Local. D'altra banda, l'altre quadre d'aquests 96.505,65 fa referència a 56.576,06, amb tres punts bàsicament importants: la millora de dotació de material inventariable per la policia local, en aquest cas estem parlant de la compra d'emissores per la renovació d'emissores per la policia local, una millora de dotació en el parc de les Alcies, que com ja saben vostès és una proposta que ve de la passada legislatura, per la qual l'Ajuntament és promotor d'un parc d'energies renovables, aprofitant patrimoni municipal, patrimoni de sòl municipal. I així mateix, també d'altra banda, l'altre tema important és que no és petit en quant a import, però és molt important en quant a significat. En aquest cas estem parlant d'una proposta que fa Serveis Socials d'adherir-nos al Consorci de Salut i Social de Catalunya per, en tot cas, explorar la possibilitat de millorar el servei de prestació, que és una competència obligatòria, de prestació d'ajut a domicili de persones dependents i o vulnerables. En total, 56.676,06, que sumats als 39.929,60 que he manifestat anteriorment, la modificació pressupostària 96.505,66 €. Gràcies, regidor. Paraules? Té la paraula el senyor Joan Martínez. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom, regidores, regidors i veïnes i veïns. Avui ens trobem per debatre la modificació de crèdit número 19 d'aquest any, i estem a meitat d'any. El grup socialista hem examinat la proposta de modificació de crèdit, hem fet un anàlisi rigorós de la proposta, i si bé entenem que hi ha despeses imprevistes i necessàries per les quals no hi ha dotació pressupostària o aquesta era insuficient, hi ha d'altres que creiem que eren més previsibles i no es van dotar adequadament. Tot i això, tenim algunes preocupacions. Com he dit, aquesta és la 19a modificació de crèdit de l'any i estem només al juny. Això ens planteja serioses qüestions sobre la planificació inicial dels pressupostos i la capacitat de previsió del govern municipal. Es preocupa que amb aquest ritme de modificacions pugui indicar bé una manca de planificació i de previsió adequades. També ens preocupa, perquè si bé ha esmentat el motiu per qual es dotava algunes partides, la reducció d'altres a la baixa i que puguin haver serveis assistencials o essencials que puguin tenir algun tipus d'afectació, com per exemple també podria estar la minva en els programes de desenvolupament local, que no s'ha explicat. També ens preocupa, per exemple, la reducció que hi ha hagut de la partida de software i telecomunicacions, perquè precisament en la presentació dels pressupostos inicials els hi vam fer la pregunta referent a aquestes partides, que creien que eren sobredimensionades, i la resposta va ser que no estava redimensionada i estava totalment ajustada i era necessària. Ara veiem que o bé no era així, o si no, bueno, no ho entenem o sabem què ha passat. Per altra banda, posem en valor una modificació que no ha esmentat de 17.000 euros per actes lúdics de la Festa Major, que aquesta ha estat subvencionada, i voldríem en aquest cas felicitar l'equip i el regidor responsable. Suggerim, no, al govern a fer un esforç per millorar la seva planificació pressupostària inicial per evitar tantes modificacions de crèdit al llarg de l'any. Ja els hi vaig dir en una altra ocasió, perquè al final queda desdibuixat el pressupost inicial, la ciutadania no acaba sabent a on es destinen els recursos i els impostos que paguen, i bueno, nosaltres reiterem la nostra mà estesa si necessiten algun tipus d'ajuda, tot i que en el ple anterior ja ens ho va deixar prou clar el regidor d'Hisenda que no la necessitava.
En fi, en resum, creiem que aquesta modificació de crèdit necessita una revisió més detallada i una justificació més clara per assegurar-nos que reflecteixen les necessitats reals per tal de garantir una gestió responsable dels recursos. No obstant, el nostre vot, ja li anticipo, que serà d'abstenció. Gràcies. Té la paraula el ponent. És una modificació de 96.000 euros en un pressupost de 46 milions. Només amb això crec que no hi ha molt més a dir. Molt bé, perfecte. Doncs si no hi ha cap més comentari, passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups de Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana i les abstencions dels grups municipals del Partit dels Socialistes de Catalunya, Popular, Vox i Ciutadans. Passem al següent punt, que és la delegació de competències de l'ORGT Multes de Trànsit. Té la paraula el ponent. Moltes gràcies, novament. El 2021 vam fer, a través de la central de contractació de la Federació de Municipis, una aposta per la gestió de les multes de trànsit a través d'un gestor extern. La evolució de les accions i de la gestió no està resultant satisfactòria, amb la qual cosa el que fem és entreprenem el camí amb el que estàvem en la situació anterior, que és tornar a delegar en la Diputació de Barcelona la competència de la gestió de multes. Jo no faré esment de com vam arribar a aquella situació el 2021, només faltaria. La proposta també va ser meva en aquest plenari i la vaig defensar com si jo me l'hagués cregut des del minut zero. No? El que sí que volem manifestar és que, com totes les propostes de delegació de competències en la Diputació de Barcelona, el document de la delegació de competències l'elabora la Diputació de Barcelona, el revisen els nostres serveis jurídics i ens adaptem finalment al text de la delegació de competències. Moltes gràcies. Paraules? Molt bé, doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya i Ciutadans i les abstencions dels grups municipals Popular i Vox. I passem al darrer punt d'aquesta comissió, que és la modificació de plantilla. Té la paraula el regidor. Moltes gràcies, novament, senyora alcaldessa. Estem davant de la creació d'una plaça de funcionari A2, tècnic d'administració especial. És una proposta negociada amb els agents socials en mesa general de negociació, pactada amb la majoria social representant sindicats representants a la mesa de negociació, i el que fem és en interès de l'organització creem aquesta plaça per reforçar i millorar l'organització de l'Ajuntament. Paraules? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Grup Popular i Grup de Vox, i l'abstenció dels grups municipals del Partit dels Socialistes de Catalunya i de Ciutadans. Molt bé, doncs seguim amb la Comissió Informativa de Territori, Acció Climàtica i Desenvolupament Local, amb un únic punt a l'ordre del dia, que és l'aprovació inicial de la denominació dels aparcaments del terme municipal de titularitat municipal. Té la paraula el ponent. Endavant, regidor. Moltes gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Avui portem a votació al plenari l'aprovació inicial de la denominació dels aparcaments del terme municipal de titularitat municipal. Des del Departament de Via Pública de l'Àrea de Territori, Acció Climàtica i Desenvolupament Local es demana posar nom als aparcaments públics del terme municipal amb la finalitat de poder-los identificar per a qualsevol tràmit o informació i també senyalitzar-los. D'aquesta manera, el fet de tenir noms propis facilitarà
la ubicació per gestions de serveis, localitzacions i activitats que s'hi puguin celebrar. La proposta de noms ve donada per les ubicacions on es troben, respectant la toponomia local o bé per noms populars que hagin anat adquirint al llarg del temps o pels noms de les vies públiques ja aprovades. Vist l'informe emès pel director de l'Àrea de Drets de la Ciutadania i Serveis a les Persones de data 7 de juny del 2024 i en virtut del que disposa l'article 105 del Reglament del Patrimoni dels Ens Locals, la competència per l'aprovació inicial o definitiva correspon al ple de la corporació i, per tant, es sotmet l'adopció dels següents acords per part del ple municipal. Primer, aprovar inicialment la denominació dels següents aparcaments del terme municipal de titularitat municipal. 1. Aparcament del carrer de la Creueta. Proposta de nom, aparcament de la Creueta. Motiu, nom del barri on està ubicat. 2. Aparcament del carrer de les Minetes, davant del centre Camp Bernades. Proposta de nom, aparcament de Can Bernades. Motiu, nom de la masia que dona nom al polígon industrial i al centre d'assaig musical municipal. 3. Aparcament situat entre els carrers Joaquim Malats i les avingudes de Barcelona i Girona. Proposta de nom, aparcament de l'Empedrat. Motiu, nom de l'antic carrer que baixava de la zona cap al casc antic i també de la rotonda propera a l'aparcament. 4. Aparcament situat a l'avinguda Mossèn Jacint Verdaguer i que limita amb els edificis de vivendes de la plaça Bernat i Perpètua i la nau de l'empresa Mogó de Serveis SAM. Proposta de nom, aparcament de Can Folguera. Motiu, aquest aparcament situat al barri que porta el seu nom. 5. Aparcament situat al barri de Can Folguera, proper a la plaça de Miquel Martí i Pol i la rotonda de la Font. Proposta de nom, aparcament de Martí i Pol. Motiu, adjacent a la plaça amb el mateix nom. 6è, aparcament amb l'avinguda 11 de setembre i el carrer de Joaquim Blume. Proposta de nom, aparcament de les piscines. Motiu, està situat davant les piscines municipals i és l'aparcament usat principalment pels usuaris de les instal·lacions esportives. 7. Aparcament situat entre els carrers García Nieto, Puig i Cadafalch i l'avinguda 11 de setembre. Proposta de nom, aparcament de la Porxada. Motiu, la Porxada dels Drets Humans és l'element que li dona singularitat a l'espai i s'ha convertit en espai de diferents activitats públiques. 8. Aparcament adjacent al recinte firal i situat entre l'avinguda 11 de setembre i el passeig de la Florida. Proposta de nom, aparcament de Joan Miró. Motiu, proximitat a la rotonda que té el mateix nom. 9. Aparcaments situats entre els edificis de la Granja Soldevila i del Centre de Desenvolupament Local, així com el que està situat entre el Creve i el Coab i que estan connectats entre si. Proposta de nom, aparcament de la Granja. Motiu, històricament tota la zona se l'ha coneguda amb el nom de l'edifici principal. 10. Aparcament del carrer Casal dels Mogoda, adjacent a l'escola La Florida. Proposta de nom, aparcament de Mas Costa. Motiu, nom del barri on està ubicat. 11. Aparcament entre els carrers Martí i Costa, València i Avinguda de Santiga. Proposta de nom, aparcament del nucli antic. Motiu, aparcament adjacent als carrers del nucli antic i que donen servei al comerç i veïnat i visitants del barri antic de la ciutat i els seus equipaments. I darrer i últim, 12è, aparcament de la zona del Camí de la Granja. Correcant, part central, proposta de nom, aparcament del Camí de la Granja. Motiu, via ja amb nom oficial. Notificar els presents acords als serveis municipals, institucions, persones i organismes que puguin resultar afectats. I tercer, sotmetre el present acord a un període d'informació pública de 20 dies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidor. Paraules? Té paraula el senyor Kevin Romero. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. Jo crec que el senyor Bonas ja sabe por dónde va el asunto. Pero es que este punto que trae el señor Bonas no solo afecta a la funcionalidad de nuestros espacios, sino que también tiene un impacto simbólico y significativo sobre los valores que queremos reflejar y promover en nuestra sociedad. En el pasado, su grupo, el grupo de Esquerra, del que forma parte el ponente de este punto, cuando formaba parte de la oposición, abogaba fervientemente por la feminización del espacio público. Se insistía en la necesidad de cambiar nombres de calles, parques y plazas para honrar a mujeres que han hecho contribuciones importantes a nuestra historia, a nuestra cultura y, en definitiva, a nuestra sociedad. Una iniciativa que muchos de nosotros apoyamos y que refleja un compromiso con la igualdad de género y el reconocimiento de las mujeres en nuestra sociedad. Es muy complicado cambiar el nombre
a una calle o a una plaza por las molestias que eso comporta en los vecinos y en el comercio, pero ahora se presentaba la oportunidad de poner en práctica esos ideales sin perturbar a los vecinos. Y observo, la verdad, con preocupación, se lo he de decir, señor Bonás, que los nombres propuestos para nuestros aparcamientos públicos no reflejan en absoluto esa visión de feminización del espacio público que compartimos. En lugar de aprovechar esta oportunidad para honrar a mujeres destacadas y equilibrar la representación en nuestros espacios públicos, se han elegido nombres que no tienen ninguna relación con este objetivo. Y esta incongruencia, porque al fin y al cabo es una incongruencia entre lo que se defendía antes y lo que se propone ahora, es decepcionante. Y si me decepciona a mí, que no soy sospechoso de votarle, imagínense a quien sí lo hace por esos valores feministas que se supone que defienden. Tenemos, yo creo, la responsabilidad de ser coherentes con nuestras promesas y de utilizar nuestras decisiones para avanzar hacia una sociedad más justa e igualitaria. Asignar nombres de mujeres a nuestros espacios públicos no es un simple gesto simbólico, es una declaración de intenciones sobre el tipo de ciudad que queremos ser y es reconocer el valor y las contribuciones de las mujeres a lo largo de nuestra historia y asegurarnos de que sus legados sean visibles y honrados en nuestra vida cotidiana. Por ello, ya le pregunté sobre el tema en la comisión informativa e insisto aquí al equipo de gobierno al completo a reconsiderar esta propuesta y al conjunto del Pleno también, a aprovechar esta oportunidad para cumplir con los principios que se defendieron en el pasado y que espero que todos podamos defender ahora y sobre todo en el futuro. Y es por eso que propongo, señora alcaldesa, la retirada de este punto del orden del día en base al artículo 67.4 del Reglamento Orgánico Municipal y que en el próximo pleno vuelvan ustedes a traer esta propuesta asignando nombres de mujeres y demostrando con acciones y no solo con palabras nuestro compromiso con la igualdad. Té la paraula el regidor. Moltes gràcies, alcaldessa. Hauré de comptar fins a 10, així m'ho han recomanat. Sí, vostè i jo anem a tindre un petit debat que trobava a faltar jo ja fa molt de temps en els plenaris, a la comissió informativa, i dir-li que faré cas al meu grup municipal i no entraré en detalls que potser ara no venen al cas, però sí comentar-li que la proposta del nomenclàtor sí que la porta a ple la regidoria de Via Pública, però tot ve donat per un informe d'impuls des de la regidoria de Cultura, que són qui determinen els noms, i en aquest cas s'ha determinat que posar noms de dones als aparcaments no tenia una singularitat especial. I per això s'ha determinat posar-los ubicacions i altres tipus de llocs emblemàtics que hi havia al municipi, com per exemple l'Empedrat, o com per exemple Camí de la Granja o Aparcament de la Granja. Dit això, ja li avanço que el proper ple portarem a la nomenclàtor del municipi quatre noms de dones. Si vostè estava preocupat, comenci a deixar d'estar preocupat perquè aviat veurà noms de dones en aquest municipi. I ho deixo aquí perquè entraria en altres detalls que no m'agradaria entrar. Moltes gràcies. Només afegir, ja que el regidor s'ha dirigit a mi, no, regidor, no retiraré el punt de l'ordre del dia. S'ha de votar, sí, però primer li contesto, sí. El motiu principal és que posar un nom de dona en un aparcament de cotxes, a mi, almenys a mi, és una sensació molt personal i compartida pels membres, companys i companyes de l'equip de govern, és com menysprear aquella persona. És un aparcament de cotxes i pensi que posem nom als aparcaments de cotxes ben bé per un tema administratiu. Per fer qualsevol gestió, per referir-se en qualsevol espai del municipi, si no el tenim identificat i amb nom, moltes vegades ens complica els tràmits administratius i única i exclusivament li posem per això. I a més s'han posat els noms que popularment, excepcionalitat d'algun, que popularment la gent ja es refereix a ells i ens situem al municipi. Per tant, és un acte que jo diria que pràcticament és purament administratiu, és un tema de situació d'aquests espais per facilitar qualsevol dels procediments que s'hagin de fer des de l'Ajuntament, però, repeteixo, i és un tema que posar un nom de dona quan el que pretenem és posar les dones en valor en un aparcament de cotxes, justament no em sembla el lloc més idoni. No, són diferents opinions, a vostè li pot semblar que sí, però en canvi nosaltres considerem que no. Evidentment que
i ho hem parlat moltes vegades, està molt descompensat el municipi, no a Santa Perpètua, malauradament a la majoria de municipis, doncs per la història, i està molt descompensat. I ja li vaig comentar en alguna altra ocasió que justament amb aquest motiu ja fa anys que estem primant els noms de dones al nostre municipi per intentar d'anar trobant aquest equilibri. De fet, tot el barri de Can Filuà, tot són noms de dones, dones amb la seva majoria perpetuenques, que a més també es posava en valor l'ofici d'aquestes dones que en moltes ocasions al llarg de la història no han estat lo valorades que havien de ser, i així ho anirem fent en tots aquells espais que hàgim de posar nom de nou. Per tant, aquesta és l'opinió de l'equip de govern. Sap greu que vostè no coincideixi, però evidentment no passa res. Molt bé, doncs si no hi ha res més, passem al punt de votació. Vots en contra? S'ha de votar la retirada. Ah, la retirada. No l'havia, perdó, secretari, no l'havia escoltat, eh? No l'havia entès, perdó. Cal votar per si es vol o no retirar. Val, doncs votem, ja que el regidor ho ha proposat, no havia entès el senyor secretari, doncs hem de votar la retirada. Vots a favor de la retirada del punt? A favor de retirar-lo, eh? Abstencions? Vots en contra de la retirada del punt? La proposta de retirada ha estat rebutjada en haver obtingut els vots en contra dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana, els vots a favor dels grups municipals del Partit dels Socialistes de Catalunya, Vox i Ciutadans, i l'abstenció del grup municipal popular. Molt bé, doncs passem a la Comissió Informativa de Drets de les... Ens ha complicat la vida, regidor. Ara passem a la votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Grup Popular i Grup de Vox, el vot en contra del grup municipal de Ciutadans i l'abstenció del grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Ara sí, passem a la Comissió Informativa de Drets de la Ciutadania i Servei a les Persones, amb un únic punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de les festes locals per l'any 2025. Té la paraula el regidor. Endavant. Sí, gràcies, bona tarda. Com cada any, el ple passa a votació les festivitats locals, en aquest cas per l'any 2025. Aquest any amb una petita diferència, i és que habitualment la festa major d'estiu, el dia festiu és el dilluns després del primer diumenge de setembre. En aquest cas, el que portem a votació al ple no és així, sinó que el que es proposa és que la festa major d'estiu sigui el divendres 5 de setembre, que és el divendres abans del primer diumenge de setembre. Això es proposa arrel d'una proposta que va sortir a l'òrgan permanent del Consell de Cultura, i es van al·legar diferents motius. Un d'ells és que el dilluns de festa major, doncs, ja hi havia molts negocis i moltes empreses, doncs, que ja no feien festa. També, doncs, que començar una festa major tan propera a les vacances d'estiu, un dijous al vespre i tenir tot el divendres, doncs, facilitava molt la programació i també la gestió de les activitats i de les entitats locals. Com diem, és una festa major que queda molt a prop de la tornada de vacances d'estiu de molta gent, del Trenó. També facilita que la gent que treballa fora del municipi, doncs, pugui participar més de la festa major d'estiu, així com gent també que ens ve a visitar de fora a gaudir de la nostra festa. I també un dels motius era que coincideix menys amb dies de festes locals de municipis properes als nostres, alguns municipis, doncs, més grans, i això també ens facilita la programació de diferents espectacles. I també, doncs, les entitats ens deien que per ells la gestió de les activitats és més fàcil poder fer activitats un divendres que no pas un dilluns. Per tant, el que avui votem
votem la proposta de dies. Per una banda és, com sempre, el divendres 7 de març, que és Santa Perpètua, la festa major d'hivern, i per altra banda, com a novetat aquest any, el divendres 5 de setembre, que és la festa major d'estiu. Gràcies. Gràcies, regidor. Paraules? No? Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Passem al punt número 5, que són les mocions. Moció, i en tenim una, que és la moció que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes, Partit Popular i Ciutadans, en relació a la celebració del 28 de juny, Dia Internacional de l'Orgull LGTBI+. Té la paraula la regidora. Endavant. Moltes gràcies, alcaldessa. Bon vespre a totes. Cada any, quan arriben aquestes dates, hi ha una part de la societat que pregunta per què celebrem el dia, la setmana o el mes de l'orgull LGTBI+. Que pregunten per què ser diferent ha de ser un orgull. Doncs des de la gent del col·lectiu i la part de la societat que no pertany al col·lectiu però que ens sentim orgulloses de la diversitat, volem manifestar que ha de continuar sent un orgull haver conquerit drets per a totes les persones visquin la seva identitat i sexualitat com vulguin. A diferents parts de l'estat espanyol ha hagut controvèrsia amb cartells d'algunes ciutats i en altres han comparat el col·lectiu amb malalts de càncer i d'Alzheimer. En el cas de Santa Perpètua ens han criticat per incloure a tota la ciutadania en les activitats que hem preparat per aquesta setmana. I vull especificar la crítica directa ha estat a la primera activitat al recull de llibres per infants de 3 a 10 anys a la biblioteca. Per transformar la nostra societat ho hem de fer des de l'educació, a casa principalment, a escoles i entorn. Només educant tindrem una societat oberta de ment, més tolerant i respectuosa. No volem un jovent que es senti assenyalat per estimar, per sentir-se o per ser qui vulgui ser. No volem que en el seu creixement i evolució com a persona es senti com que està sola perquè no coneix més models que els que marquen les normes heteropatriarcals. Volem persones lliures de pensament i de ser. Per aquestes raons, proposem al ple municipal de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, reiterar la sol·licitud al Govern de la Generalitat i de l'Estat espanyol a la modificació dels documents susceptibles de discriminació en qualsevol tipus de família fora d'heterosexuals. Segon, la regidoria d'Igualtat continuarà revisant tota la documentació administrativa de l'Ajuntament amb l'objectiu de fer-la més inclusiva i respectuosa amb totes les identitats sexuals i de gènere. Tercer, demanar als partits polítics una actitud i un comportament responsable en totes les seves manifestacions públiques, respectant les reivindicacions de la ciutadania. Quart, comprometre'ns a treballar perquè el municipi sigui un lloc segur i amable en el qual viure la diversitat sexual, afectiva i de gènere de manera plena i normalitzada, fomentant actituds positives de suport i de no discriminació cap a persones de LGTBI+. Al mateix temps, possibilitar espais i llocs de trobada i relació, així com a contribuir al desenvolupament del teixit associatiu LGTBI+. Cinquè, garantir que les polítiques LGTBI+, es prioritzin i es consolidin a través del primer pla de LGTBI+, per la diversitat afectiva, sexual i de gènere. Sisè, donar suport i vetllar perquè es compleixin l'acord entre el Ministeri de Treball, els sindicats i els empresaris per tal que totes les empreses de més de 50 treballadores tinguin un pla d'acollida per a treballadores LGTBI+ i un protocol on es recullin les pràctiques preventives i els mecanismes de detecció i actuació per fer front als possibles actes LGTBI-fòbia que puguin haver-hi. Setè,
comunicar els presents acords als governs de la Generalitat de Catalunya i de l'Estat, als grups polítics del Parlament de Catalunya, al Congrés dels Diputats i les entitats municipalistes, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidora. Senyor Santiago Delgado, alguna qüestió? Endavant. Muchas gracias, señora alcaldesa. Buenas tardes a todos. En Vox defendemos que todos los españoles son iguales ante la ley, independientemente de cualquier condición o circunstancia personal o social. La izquierda, y en demasiadas ocasiones el PP, arrastrado por ella, solo pretende sembrar división y enfrentar a los vecinos, entre ellos a cuenta de un problema que no existe. Los vecinos de Santa Perpetua, de Mogoda, conviven con normalidad y cordialidad. Y la izquierda lo que quiere es romper esa convivencia, volver a azuzar el enfrentamiento para obtener rédito político y para no hablar, mientras tanto, de los problemas de los españoles, al margen de su sexo. Vox respeta que personas o entidades privadas organicen libremente eventos particulares dentro de la legalidad. No obstante, es un hecho que las fiestas del orgullo se han convertido en un instrumento pagado por todos para avanzar en la imposición de una ideología radical y dividir y enfrentar en colectivos a los españoles. Estas fiestas se han convertido en un altavoz no de una orientación sexual o de un grupo con reivindicaciones legítimas, sino de unos lobbies y partidos políticos que lanzan a sus activistas al insulto a otras ideas, la burla hacia sentimientos religiosos y la repetición de consignas sectarias, con niños asistiendo a espectáculos de mal gusto que no tienen por qué ver a su edad. La agenda que promueven está atacando cada vez más a las mujeres, que se ven perjudicadas por la autodeterminación de género al verse perjudicadas por hombres que dicen ser mujeres en procesos laborales o competiciones deportivas. Per tot això votarem en contra. Per al·lusions té la paraula la portaveu del Partit Popular. Endavant, regidora. Señor Santiago, yo creo que la moción usted no se la ha leído. Número uno, porque aquí se estaba a favor todos por el tema del día 28 de junio y no entiendo por qué va usted en contra del Partido Popular. La verdad, yo creo que no se lo lee. No, usted no se lee las mociones, ¿a que no? Nunca, nunca. Entonces, la verdad, poco tengo que hablar con usted. Jo faria una reflexió, senyor Delgado, faria una reflexió perquè tots els arguments que vostè ha esgrimit, la veritat és que disten molt de la realitat i realment del propòsit d'aquesta moció. Tot el contrari, aquí el que busquem és el poder viure en pau, de manera lliure, tenint en compte i respectant qualsevol aspecte de les persones, sigui quin sigui. Podem conviure. Fins fa poquet hi havia una certa tolerància i durant aquests darrers temps, fruit del naixement d'alguns partits que són els que estan intentant de crear discrepàncies justament amb temes que els hauríem de normalitzar en lloc de que siguin una tensió i un distanciament i aquesta actitud de crispació que cada vegada ens allunya més a les persones i evidentment no té res d'educatiu, ni d'educatiu ni de convivència. Per tant, jo li demanaria que reflexionés, que es llegís bé la moció, com li deia la companya, i que vegi que justament el que es pretén amb mocions com aquesta és tot el contrari del que vostè acaba de dir. Doncs no està entesa. Molt bé, doncs passem a la... S'ha de votar, clar. Vots en contra? La moció és aprovada amb els vots a favor dels grups Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular, Grup de Ciutadans i el vot en contra del grup municipal de Vox. Passem a la part de control d'alcaldia i a la presa de coneixement de decrets i acords de la Junta de Govern local. Alguna qüestió? Doncs passem a la Comissió Informativa d'Organització i Serveis Generals i el primer punt és donar compte de l'informe d'estabilitat de pressupost consolidat dels comptes de la Corporació a 31 de desembre de 2023. Té la paraula el ponent.
Gràcies novament, senyora alcaldessa. Estem davant d'un informe sobre el consolidat del pressupost, és a dir, l'Ajuntament, Mogo de Serveis SAM, Consorci de Can Filuà, en aquest cas que és la part que s'ha incorporat, del consolidat de la liquidació de l'exercici del 23, que aprofita també per donar coneixement i explicació de la publicació per part del Ministeri d'Hacienda el dia 10 del passat mes de maig d'una nota informativa molt interessant, molt aclaridora, que s'anomena Preguntes freqüentes sobre los efectos de la reactivación de las reglas fiscales en 2024 con relación a las entidades locales. La reactivació de les regles fiscals, l'estabilitat pressupostària, la regla de despesa, el període mig de pagament, també l'endeutament públic, després de 4 anys de suspensió per mort de la Covid dels efectes de la Covid 2019, la crisi de la Covid del 2019 i també els efectes de la guerra d'Ucraïna han estat vistes pel govern de l'Estat i les entitats municipalistes amb la necessitat d'un període d'adaptació a la ortodoxia pressupostària fixada per la Unió Europea. En aquest sentit, els acords del Ministeri d'Hacienda i les entitats municipalistes han establert que la reactivació de les regles fiscals siguin el 2024, però que els efectes correctors de la seva aplicació seran d'aplicació a l'any 2025, una vegada coneguda la liquidació del 2024. Paraules? Endavant, senyor Joan Martínez. Gràcies de nou. Bé, el grup socialista, després d'haver revisat el document, volem posar èmfasi també en els punts febles del que hem vist, tot i la precisió que ens feia ara igualment el regidor. S'ha fet una provisió de més de 6 milions d'euros per drets de dubtós cobrament. Aquesta xifra és alarmantment alta i indica un problema en la recaptació d'ingressos municipals. Creiem que cal implementar mesures correctives immediates i que corregeixin aquesta situació. També el document menciona que el romanent de tresoreria es desglossa entre les despeses afectades per finançament i les disponibles per a despeses generals. Aquesta separació que pot indicar que una part important del fons no està disponible per a necessitats urgents del municipi, limitant la flexibilitat financera. Creiem també que cal revisar els projectes i els programes amb finançament afectat per assegurar que estan complint amb els objectius, tot i la nova marca que ens comentava, ja dic, i que els fons es gasten de manera eficient. També el tancament comptable mostra la situació financera final de l'exercici i és preocupant veure que la situació de tresoreria no és la més òptima. Ja els hi van dir en plens anteriors i ara es constata que hi ha una manca de liquiditat disponible per a les despeses generals, la qual cosa podria afectar la capacitat del municipi per respondre a les necessitats immediates i projectes a curt termini. I suposo que d'aquí aquella assegurança que ja vam esmentar al ple anterior de 4 milions d'euros. Finalment, trobem a faltar una estratègia clara per abordar aquests punts febles. Creiem que és essencial no només identificar els problemes, sinó també proposar solucions concretes, tot i que s'amplia el marge, i per això tornem a insistir a l'equip de govern en presentar un pla d'acció per millorar la recaptació, gestionar millor la despesa i augmentar en transparència. Moltes gràcies. Té la paraula el ponent. Home, és preocupant, no?, que el grup que ha governat també l'Ajuntament fins a mitjans del 23 estigui establint una situació tan alarmista. Plenari rere plenari, vostè, que és el ponent en aquests temes, sembla que és l'expert, planteja una situació alarmista. Jo crec que si estiguéssim en aquesta situació que vostè diu, ja ens haguéssim saltat el període mig de pagament, no? I ja sap vostè que no ens ho hem saltat. Efectivament, tenim altres ítems sobre els que treballem internament per millorar i corregir el que convingui. Però, home, no ens cal fer un pla d'ajust ni cap cosa semblant, ni un pla econòmic financer. El pressupost del 24 s'està desenvolupant correctament, estem atenent els serveis amb la mateixa qualitat i garantia que es venia fent fins ara i que aquest any 2024 mantenim i reforcem el nostre escut social i la resta de serveis del municipi. D'altra banda, efectivament, la provisió
de 6 milions d'euros, al voltant de 6 milions d'euros, és molt semblant a la que s'havia fet amb els exercicis anteriors. Vostè, que té els números, els hauria d'haver consultat abans de venir a aquest plenari, molt semblant, i això no implica que no s'estigui fent bé la gestió dels ingressos. En tot cas, com vostè sap, perquè és coneixedor, aquest equip de govern i aquest equip de treball dels serveis econòmics de l'Ajuntament treballa per reforçar i millorar les bases fiscals, i efectivament en el moment que sigui tindrem la informació a l'abast per veure que això és una realitat, però efectivament el Ministeri d'Hacienda, que és més sàvio, la ministra d'Hacienda, que parece ser que es más sabia que todos nosotros, y a su vez la Comisión Nacional de Administración Local, donde hay personas de reconocido prestigio, han entendido que la reactivación de las reglas fiscales no podía ser a martillo, sino que necesitaban las administraciones locales del conjunto del Estado español, del conjunto de España, un periodo de adaptación, y por eso dicen, oiga, los efectos de las mismas contra el cierre del ejercicio económico de 2024, que lo conocerán ustedes a principios de 2025, y en ese momento, si ustedes no cumplen con las reglas fiscales, tendrán que realizar medidas correctoras de la realidad presupuestaria, yendo a lo que proceda, plan económico, plan de ajuste, etcétera, etcétera. Pero es que este ayuntamiento no va a estar en esta situación. Este ayuntamiento va a cerrar el ejercicio en condiciones óptimas de poder acometer el plan de acción municipal y el plan de inversiones que tenemos previsto, lo mismo que nos pasó en la legislatura 2019-2023, de la cual usted fue partícipe en aquel momento, donde el plan de acción municipal se cumplió casi en el 100%, y las inversiones previstas inicialmente las conseguimos multiplicar por 1.5 en favor del conjunto de los servicios, de la mejora de la calidad de vida de la ciudadanía, que creo que es el objeto de todo gobierno municipal. Muchas gracias. Gracias. Endavant, regidor. Gràcies. Bueno, gràcies, senyor Macias, per l'explicació. És obvi, ja ho ha explicat vostè, venien d'una excepcionalitat que té una fi que s'ha prorrogat el 2025. Les polítiques, si continuen sent les mateixes, el resultat serà el mateix. Per això nosaltres insistim en preguntar-los si prendrà un pla d'acció per millorar en la recaptació, amb la gestió de les despeses i en l'augment de transparència. Som coneixedors, ho van viure, ho van estar amb vostès. És que ho ha dit, veient d'una excepcionalitat. Aquesta excepcionalitat té data de caducitat, ha hagut una pròloga i calen ara canvis per revertir la situació en la que estem. La ciutadania jo crec que ha de saber quins seran aquests canvis. Gràcies. Gràcies. Com vostè ja sap, nosaltres tenim un portal de transparència, i al portal de transparència aboquem la informació que hem d'abocar. Però vostè també sap com jo que tenim un pla de treball per millorar les bases fiscals. Vostè ho sap. No cal que torni sobre un tema que vostè coneix. I també vostè sap que en l'execució ordinària d'un pressupost, és que no pot ser d'una altra manera, quan l'evolució no és la més adient, s'han de buscar maneres de corregir internament. Però és que per això que els pressupostos són elements vius, no poden ser elements tancats. Estem en una organització amb una quantitat de serveis que ja han desgranat alguna vegada en aquest plenari, que no podien tractar d'una manera monolítica la gestió del pressupost. Però això no passa en una administració pública ni en una empresa. Els pressupostos no es poden treballar d'una manera monolítica. S'han de treballar d'una manera viva i, efectivament, corregint internament els desajustos que es puguin realitzar, puguem tenir en cada moment. Però el més important també, efectivament, és treballar la gestió de la despesa, que és extraordinàriament important, però també per això ens estem reforçant, com vostè coneix, i ho coneix perfectament, també estem treballant la gestió de l'ingrés amb una mica més d'esforç de qualitat. Moltes gràcies.
Molt bé, doncs, fets els aclariments, passem al següent punt, que és donar compte de les sentències en matèria de recursos humans. Té la paraula el ponent. Moltes gràcies. Estem davant de donar compte de tres sentències, la 5724 del 15 de febrer, procediment contenciós administratiu 152-23J, la 89-2024 de 19 de març, procés contenciós administratiu 172-2023, la 156-2024 de 4 de juny, procediment contenciós administratiu 282-23B, que fan referència a recursos presentats contra acords del plenari de l'Ajuntament, en aquest cas contra la relació de llocs de treball. Vostès coneixen perfectament els procediments i que, com que s'han presentat contra acords del plenari, s'ha de donar coneixement de les sentències al plenari de la corporació. Són sentències en les quals s'acorda, s'estima en dos d'elles les peticions de les persones que han demandat, una d'elles s'estima parcialment, les tres sentències l'Ajuntament ha formulat recurs davant del contenciós administratiu i això encara no s'ha dilucidat. Paraules? Té paraula el senyor Kevin Romero. Endavant. Sí, gràcies a l'alcaldessa. Como ha comentado el ponente, hemos sido conocedores de estas tres sentencias. Pero estas sentencias judiciales contra este ayuntamiento son por unos hechos cuanto menos considero alarmantes después de haberlas leído, porque este ayuntamiento habría conseguido vulnerar las prerrogativas de hasta tres leyes fundamentales con un solo acuerdo del Pleno. Un acuerdo, por cierto, que Ciutadans no votó a favor. Lo que subyace al final de las tres resoluciones judiciales que hemos conocido, no me lo invento yo, sale ahí, es la voluntad al final de manipular el sistema de asignación de puestos de trabajo para favorecer a ciertas personas, perjudicando por ende a otras. Esto, según las sentencias judiciales, resulta un desvío de poder que contraviene los principios constitucionales de igualdad. Resumiéndolo y para que la ciudadanía lo entienda, lo que se hizo con la aprobación de aquella relación de puestos de trabajo es modificar esos requisitos de acceso a puestos de mando, beneficiando a los niveles más bajos de la Administración en detrimento de aquellos que, por su formación y responsabilidades, deberían ocupar dichos puestos. Esta situación, pues, es extremadamente grave, pues puestos reservados para personas con la máxima formación están siendo ocupados por personas cuya oposición solo les habilita para tareas administrativas sin mayor responsabilidad. Luego también nombra lo de los se me ha ido. Sí, decía que también se reservaron puestos de mando a personas ajenas a la labor pública, es decir, a personal laboral. Sabemos que esto es un tema complicado de tratar, pero también sale en la sentencia y creo que debemos intentar afrontar este tema pues para no ignorar el artículo 92.2 de la Ley de Bases del Régimen Local y el 9.2 del Estatuto Básico del Empleado Público, que especifica claramente que las funciones que implican la participación en el ejercicio de las potestades públicas o la salvaguardia de los intereses generales están reservadas exclusivamente a funcionarios de carrera para garantizar la objetividad, la imparcialidad y la independencia en el ejercicio de la función. Además, también señala la sentencia ratificada por el informe del Ministerio Fiscal que no ha existido una justificación objetiva y razonable para estas decisiones. Y a mí esto es lo que realmente me preocupa, porque evidencia que esto habría sido creado con el objetivo, como decía al principio, ¿no?, de favorecer el acceso a un grupo de personas específicas por el motivo que sea. Y esta situación ha llevado a esa conclusión judicial de que este ayuntamiento ha vulnerado los derechos fundamentales a la igualdad, que es muy grave, y a la no discriminación, porque están consagrados en el artículo 14 de la Constitución, y eso nos preocupa enormemente, independientemente de que afecte a una, a 20 o a toda la población. También se habría vulnerado el derecho al acceso en condiciones de igualdad a cargos y funciones públicas, artículo 23.2 de la misma Constitución, incluso también al 103 de la Constitución, el de méritos y capacidad. Como ha dicho también, se han recurrido ante el Tribunal Superior de Justicia de Cataluña y esperaremos evidentemente a ver esas resoluciones, como hemos esperado a ver las de estas tres demandas concretas, pero independientemente de eso, creo que es imperativo que nos comprometamos
ya a partir de ya a rectificar esta situación de inmediato, cuanto antes, porque no podemos permitir que estas decisiones, que al final, por lo que sea, han sido contrarias a la ley, empañen la confianza que los vecinos tienen en nuestro ayuntamiento. Té la paraula el ponent. Le voy a hacer una pregunta directa, si me lo permite. Usted, de las tres sentencias, ¿cuántas se ha leído? ¿Se ha leído las tres? Sí, la pregunta directa es importante. Lo digo porque si se hubiese leído las tres... Fantàstic, sí, pot ser. A veure, no és un lloc on entrar en debat, no? Més quan des de grups de l'oposició es va demanar que es volia entrar amb més profunditat en aquests temes i ja tenim dia i hora per tal de poder-ne parlar tranquil·lament i ho farem properament d'aquí una setmana, però que això no vol dir que no puguem, el regidor no li pugui contestar. Sí, vale, pues no, saltem el tema de la pregunta directa. No, ho dic perquè si vostè s'hagués llegit les tres sentències, la seva opinió no podria ser aquesta que ha fet. Hi ha dues sentències que sí que és veritat que decreten la nul·litat de la relació de llocs de treball, però hi ha una tercera sentència que diu que la relació de llocs de treball s'ajusta a dret. Aquella que, com vostè diu, no va votar, però que sí que va ser fruit de tot un procés de treball de 2 anys aproximadament, internament, que va ser aprovada amb el consens de tota la part social d'aquest Ajuntament, de tots els sindicats d'aquest Ajuntament representats a la mesa de negociació, que va ser aprovada per ampla majoria dels grups municipals i efectivament... Hi ha un jutge, una jutgessa en aquest cas, que diu que la relació de llocs de treball no s'ajusta a dret i que en tot cas és nul·la. I hi ha una altra jutgessa que diu que... però m'apunto a la primera sentència, sin ánimo de trivialitzar el tema, i la tercera, i el tercer recurs substanciat, diu que no, que la relació dels llocs de treball s'ajusta a dret. I estableix 2 ítems, en tot cas, que considera que no són correctes. Estem davant d'una situació d'indeterminació. L'Ajuntament, en defensa dels drets del conjunt de l'organització i del conjunt de la relació de llocs de treball de l'Ajuntament o de la plantilla de l'Ajuntament, planteja un recurs al Tribunal Superior de Justícia. Jo no tinc més interès que explicar això, l'1, 2, 3 d'aquesta situació, i en tot cas, com ja li hem dit la senyora alcaldessa, tenim dia i hora per parlar més amplament del conjunt de les sentències i de la situació. Però el que sí que hem d'esperar és què diu, perquè la justícia està per això, no? Hem d'esperar a saber què diu el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, si convalida les sentències originals o diu una altra cosa. En tot cas, esperarem i nosaltres, efectivament, continuarem treballant per millorar la qualitat de la relació de llocs de treball de l'Ajuntament, com ho fem diàriament en les diferents meses de negociació amb la massa social, en aquest cas amb els representants dels sindicats, que són la part social amb la que hem de negociar això i en la que estem sempre encantats de poder negociar les condicions de treball i la part de legalitat de la relació dels llocs de treball. Això és la situació que tenim en aquest moment i, efectivament, el seu grup, com vostè diu, no va votar, però aquest treball el vam fer sobre una base de seguretat jurídica que, com passa en diferents ocasions, alguns jutges interpreten que no hi ha aquesta base de seguretat jurídica, però altres sí que interpreten que existeix. I aquest és el cas que tenim en aquest moment entre les tres sentències que són objecte del donar compte d'avui. Molt bé, doncs passem a la Comissió Informativa de Territori, Acció Climàtica i Desenvolupament Local.
també amb un únic punt de l'ordre del dia, que és donar compte dels decrets de nomenament dels membres del Consell Assessor d'Urbanisme. Té la paraula el ponent. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a totes i a tots. Ahir es va constituir el Consell Assessor d'Urbanisme d'aquest mandat, seguint l'establert per l'Estatut i els constitueix en diferents àmbits que són d'interès urbà. Els representants del grup municipals de la Comissió Informativa de Territori i d'Àmbits Socials, representants de cada associació de veïnes i veïns, una representant d'entitats associatives, una representant de les entitats esportives, una representant de les entitats culturals, una representant de les entitats ambientals, una representant dels polígons industrials i una representant de la CIM i una representant dels comerciants. També tenim quatre experts en distintes matèries que intervenen en l'urbanisme i els vocals tècnics de l'àrea de territori. Gràcies. Alguna qüestió al respecte? No? Doncs no hi ha assumptes sobrevinguts i passem a l'apartat de precs. Paraules? Doncs passem a l'apartat de preguntes. Paraules? A veure. Júlia? Olga? Del Partit Socialista, la senyora Valenzuela. Senyor Pere García. Perfecte, doncs comencem amb la senyora Júlia González. Endavant, regidora. Estamos en verano y hace mucha calor y ya hemos visto en el informativo que ya se han abierto los espacios verdes o frescos y las piscinas municipales. La pregunta es, ¿no les parece que el precio es muy elevado, de 5 euros los días laborables y de 6,5 euros los fines de semana para todos los ciudadanos de nuestro pueblo? ¿No creen que estaría bien hacer un descuento a los residentes de nuestro pueblo? ¿Y no les parece que se cierran muy pronto las piscinas a las 7 de la tarde en vez que podíamos alargar un poquito más, ya que de noche, se hace de noche más tarde? Gracias. Básicamente es esto. Moltes gràcies, regidora. I passem a la senyora Olga Valenzuela. Endavant, regidora. Gràcies, alcaldessa. Bona nit a tothom. Mi pregunta es para el señor Bonás. Señor Bonás, cuando la regidora que les habla era regidora de Vía Pública en la legislatura anterior, tenía esas competencias, se realizaron muchas actuaciones viarias, las cuales comporta luego un repintado de todo aquello que se modifica o se tapa. Normalmente se modifica. En aquel momento se hicieron muchas y se pintaron las modificaciones. Le voy a hablar de un punto concreto, que es el más visible quizá y el que más se ve, pero hay muchos más en Santa Perpetua. La calle María Fortuny Rambla, ¿vale? Aquí se hicieron unas modificaciones muy sustanciales. En aquel momento la fresadora de la que disponíamos estaba averiada, no había presupuesto para arreglarlo, no sabían bien si se iba a comprar otra o si se iba a alquilar, en fin. La cuestión es que la actuación que se hizo fue pintar en negro todo lo que se modificaba y volver a pintar en blanco. Con lo cual la verdad es que si pasas por aquel punto, aquello es como un galimatías, ¿eh? Yo no estoy culpando a usted de nada, ¿eh? Le estoy diciendo que aquella actuación ya se hizo cuando yo estaba, pero la verdad es que ha pasado mucho tiempo y aquello continúa así, y nada más quería saber si mi compromiso era que aquello se iba a solucionar, evidentemente, pero como me fui no pude. Quería saber si usted mantiene ese compromiso de poder acabar con esa actuación y si se va a subsanar pues esa anomalía, ¿no? Porque visualmente puede dar error y confusión. Y además, pues se visibiliza como mucho desorden. Nada más, gracias. Té la paraula el senyor Pere García. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Bueno, jo faré tres preguntes, però curtetes. Un tema, al setembre comença el curs escolar i estem a l'Institut d'Escoles Antiga amb una problemàtica molt important. Els pares estan molt preocupats, ja que les obres, la Generalitat sembla ser que les ha paralitzat, ara diuen per falta de calés, no sé si és falta de diners o falta de ganes d'acabar-les, i clar, la gent està preocupada perquè aquest any s'incorpora un curs més, diguem-ne dos cursos més d'ESO, i ja l'espai que tenien era reduït, no s'ha acabat ni la meitat de l'obra que es tenia prevista
de la segona fase i encara queda la tercera. Aleshores, bueno, volíem saber en quina situació és aquest tema i què podíem fer. Per una altra banda, va sortir a l'informatiu que ara Benestar Animal estarà aquí a l'Ajuntament i hi ha una cosa molt curiosa. Traslladem Benestar Animal aquí a l'Ajuntament i està prohibit que els gossos entren a l'Ajuntament. Heu pensat en això, en solucionar-lo? Perquè és tan fàcil com treure el cartell que posa gossos prohibit i que puguin entrar, dic gossos, i qualsevol altre animal que es permeti. I després, ja parlant també dels gossos, tenim dels refugis climàtics, que també he llegit amb l'informatiu, que per cert a mi no m'ha arribat, fa mesos que no arriba. L'he llegit al digital, o sigui, al mòbil, és al Correcan no hi ha ni una ombra. És possible, a més, ara la Diputació ha fet, o farà o està fent una aportació de 75.000 euros per refugis climàtics, doncs que una part d'aquests refugis climàtics es faci un petit espai perquè les persones que estem amb els gossos i fins i tot els propis animals que també pateixen la calor doncs puguin tindre una miqueta d'ombra. I això és tot. Gràcies. Gràcies, regidor. Comencem amb la pregunta de la senyora Julia González. Li passo la paraula al regidor d'Esports. Endavant, regidor. Bona tarda, alcaldessa, regidors, companys, tot el públic que ens escolta. En referència a lo que diu del preu, és un preu ajustat, sempre no som el més car de tota la zona d'aquí del Vallès, tot el contrari, tenim uns preus molt assequibles, ens venen de tot arreu aquí a la piscina de Sant Perpètua, amb la qual és el que tenim, vull dir, preus força assequibles. El tema de bonificar a la població no es pot fer, perquè no es deixa la llei, si no ja estaria fet. I en principi la idea és de tindre aquests preus, perquè en principi sempre hem tingut uns preus molt, molt raonables i continuarem tenint-los. El tema de l'horari, s'obre a les 11 fins a les 7 de la tarda. És veritat que es podria fer fins a les 8, però les vegades que ho hem fet o quan s'ha fet algun tipus de diguéssim, de com d'experiència no ha sigut rentable, perquè al final a partir de les 7 la majoria de la gent està fora de la piscina. S'han fet algunes. Sí que és veritat que el cap de setmana s'obre a les 10, de 10 a 7 de la tarda, però a partir de les 7 de la tarda la veritat és que la gent, la majoria ja ha marxat. La gent no apura fins a les 7, alguna gent sí, però en general no, a no ser que hi hagi dia de molta calor, que això ho podríem estudiar i podria ampliar l'horari, però en principi a les 7 de la tarda la majoria de la gent ha marxat. I de dilluns a divendres doncs, obrim de 11 a 7 i el cap de setmana de 10 a 7. I res més, gràcies. Gràcies, regidor. Té la paraula la regidora d'Educació pel tema de les obres de l'Institut Escola Santiga. Endavant, regidora. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda. Doncs sí, la Generalitat ha decidit parar les obres i la resposta que li donen a l'escola és demanar espais a l'Ajuntament. A l'Ajuntament ens posem a buscar espais per evidentment donar suport a l'escola, però l'escola el que fa és demanar un horari intensiu pel que fa a l'ESO, perquè si aprofitarien els espais de primària des de 12:45 fins a les 3 de la tarda per poder desdoblar i tenir aquests espais que necessiten. Nosaltres com a Ajuntament, tant l'alcaldessa com jo, hem signat una carta de suport i demanant el mateix, que puguin fer aquest horari intensiu els que fan de tercer de l'ESO, de primer, segon i tercer de l'ESO, que com bé ha dit, pugen dues línies més. Gràcies, regidora. Té la paraula la senyora Laura Sánchez. Bona tarda. Sobre que Benestar Animal ha vingut aquí a l'Ajuntament, ja tenim reservat un espai aquí a la planta zero on podem atendre les persones que venen a sense el seu gos junt amb el seu gos. I sobre el tema de refugis, hi ha un projecte de millora de les instal·lacions en el Correcan, on es ficaran les ombres corresponents per als gossos. Moltes gràcies, regidora. Té la paraula el regidor, el senyor Sergi Hernández, pel tema dels refugis climàtics. Sí, alcaldessa,
donaré contesta també sobre el tema de refugis climàtics. Han sigut unes preguntes una mica transversals que afecten a diversos regidors i regidores, i jo com a usuari de la piscina municipal també m'agradaria poder explicar, i responsable de manteniments d'instal·lacions, també m'agradaria explicar que l'horari afecta d'obertura de les instal·lacions esportives, en aquest cas de la piscina municipal, també té un component de manteniment. És a dir, més enllà de l'horari, no?, en el qual l'Ajuntament presta serveis, hi ha també unes tasques de feina interna que no, la ciutadania no pot veure, però que l'Ajuntament es troba treballant també per garantir, no?, a la situació sanitària d'una instal·lació tan sensible com és la piscina. Per tant, aquest horari també preveu, no?, o sigui, un dels motius pel qual la piscina es tanca a les 7 és perquè tot el cicle de manteniment de salubritat de la piscina i el cloratge, doncs, pugui fer garanties sanitàries per tal de garantir la salubritat de les persones. Vale? Entorn de les refugis climàtics i també parlant de la piscina, i com a usuari, no?, i com a veí, no?, que vaig freqüentment, discrepo en que el preu sigui car. Ho ha dit el meu company, però podem veure les instal·lacions, qualsevol veí o veïna que va gaudir de les magnífiques instal·lacions de la piscina d'estiu, com tenim molts usuaris que venen de municipis del voltant perquè valoren, no?, tant el preu d'accessibilitat com també la qualitat de les nostres instal·lacions. Per més inri, hem de dir que a banda del preu, que està bé, no?, està molt bé, tenint en compte que hem de cobrir evidentment també el cost de la prestació d'un servei, n'hi han també mecanismes de l'Ajuntament per tal de garantir l'accessibilitat a les persones i famílies vulnerables que no tenen no, la situació econòmica adient com per fer front a aquesta despesa i garantir els drets de la infància. Per altra banda, parlant de refugis climàtics, a més, ara fa un parell d'anys l'Ajuntament va promoure una instal·lació de jocs d'aigua que universalitza l'accés a poder mitigar els episodis d'alta calor a tots els infants del municipi. És un accés universal i que no discrimina evidentment l'índex de renda de qualsevol família o qualsevol infant. Pel tema de refugis climàtics al Correcant, la regidora ja ha dit l'acció que està prevista, però també hem de dir que les instal·lacions del Correcant ja s'han fet actuacions per tal de promoure espais d'ombres, però que és difícil que els arbres que hem plantat arrelin i es mantinguin per una pròpia lògica de que els els gossos, no?, pues, malauradament fan pipí, que és el seu instint, i fan malbé la plantació. Per tant, malgrat que ho hem intentat moltíssimes vegades, no ha tingut efecte. Però en tot cas, la regidora ja ha explicat que hi ha una proposta per tal de tirar-la endavant. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidor. Per al·lusions, li passo la paraula a la regidora per tal de que comenti el comentari que s'ha fet de que no havia arribat l'informatiu i tenim una novetat, per tant, que la regidora, si vostès, si volen, si volen tenir la informació. Jo agrairia, perquè la veritat és que no és ara ja, i quan arriba el dimarts o el dimecres. Ara ja no hauria de passar i la regidora els hi explicarà. Vale, bueno, primer de tot donar-li les gràcies també perquè s'ha referit ja diverses vegades a que ho ha llegit, que tota aquesta informació l'ha llegida a l'informatiu. Per tant, gràcies per referir-se, perquè entenc que la comunicació s'està fent correctament, o sigui que moltes gràcies per l'apunt. I simplement dir-li que en acabar el ple, si vol, em faciliti la seva direcció per fer seguiment del que ha pogut passar. Fa dos informatius que hem canviat l'empresa de distribució de l'informatiu i estem fent seguiment punt per punt dels problemes que hagin pogut tenir. I ja faig extensiu aquesta demanda a qualsevol persona que ens estigui escoltant o que estigui aquí a la sala, que si vol informar-nos d'algun punt on no s'hagi repartit en la seva llar, que ens ho faci arribar a través del correu de l'informatiu@ctaperpetua.cat, indicant el carrer i el número, i farem seguiment a l'empresa de totes les problemes que puguin haver. Ho vam comunicar fa dues setmanes que es va repartir l'anterior informatiu, perdó, la setmana passada, i alguns punts dels mateixos regidors que ens han indicat que no s'havia repartit, els hem demanat a l'empresa i han tornat a anar-hi o ens han explicat què ha pogut passar, si és que no han obert la porta, si és que han deixat pocs números a la bústia de publicitat, i ja estem fent seguiment i demanant a l'empresa que es posi les piles en aquest assumpte. O sigui que agrairem tota la informació que ens pugueu donar en aquest sentit.
Gràcies, regidora. I per acabar, té la paraula el senyor Albert Bonàs per contestar a la senyora Olga Valenzuela. Endavant, regidor. Moltes gràcies, alcaldessa. Regidora Valenzuela, cert, vostè acaba de dir que havia estat regidora de Via Pública a la legislatura anterior. Jo porto en el càrrec un any i no recordo en tota la legislatura anterior, en un plenari, treure un tema com aquest de la pintura viària. No ho recordo. Sí recordo treure aquests tipus de temes a les comissions informatives, perquè crèiem, des del nostre grup municipal, que no eren temes que calia potser treure en un ple. Era un tema que, si volíem una solució, calia una relació i una explicació amb el regidor en les comissions informatives perquè es poguessin resoldre. Vostè em parla d'un punt concret, el carrer Marià Fortuny en cantonada Rambla. És possible que sí, que aquí s'ha esborrat la pintura, però miri, en un any el que sí que hem fet és una reflexió que potser no s'havia fet. Per què s'esborra tan ràpidament la pintura viària? És un problema molt greu, perquè cada vegada s'esborra més aviat. Doncs sí que hem fet unes reunions amb tècnics de pintura viària per veure què està passant i que pogués solucionar-ho perquè ens duri més la pintura viària. Jo em comprometo a, sí, a el que vostè m'ha dit, si em comprometo a repintar, evidentment que sí, que per això està l'equip de pintura viària, per fer en aquestes actuacions que quan ens les comuniquen doncs poder-ho resoldre. No? No tinc més que dir-li que si vostè doncs, ha pres aquesta decisió de portar-ho a ple aquesta pregunta, doncs li accepto i mirarem de resoldre-la el més aviat possible. Gràcies. Endavant, regidora. Jo sí que m'ha semblat que la contesta era la correcta, però en tot cas, comenti. No, senyor Bonàs, jo no m'he queixat de que no estigui repintat i que hi hagin espais sense pintar. No. Si jo, i a més és que jo a vostè no li he fet cap recriminació de res. Jo he dit que quan jo hi era es van a fer una sèrie d'actuacions i la pintura blanca es va pintar de negre. Aquesta pintura negra s'havia de treure, res més, jo vaig marxar, ja no vaig poder treure. Només li he demanat si vostès tenen aquest compromís que el meu equip tenia de passar una fresadora i treure la pintura vella. Jo no estic parlant de la repintada de les pintures noves, de la senyalització horitzontal. Jo no estic dient pas això. Jo ja sé que això, hi ha uns plans i es van fer per trams, i jo no he dit això, senyor Albert. Només he dit si es corregirien aquestes anomalies que jo no vaig poder acabar de fer res més. I porta vostè un any i suposo que estarà fent feina. Jo no li he recriminat res. Jo crec que la meva pregunta no s'havia entès bé. No, regidora, jo tampoc no l'havia entès així com. Pensava que estava dient que aquelles zones que havien quedat negres calia repintar-les per tal de, doncs ho havíem entès malament. Evidentment que es mirarà i que es prendran les decisions que calguin. Vols afegir-ho? Sí, doncs li agrairia que aquest tipus de temes, si els pot comentar directament i no cal esperar un ple per resoldre'ls, perquè potser si jo, vostè ja ho ha detectat fa de temps, tot aquest temps que haguéssim guanyat. Gràcies. En tot cas, el que s'agraeix és que es facin aquests comentaris. Sí que hi ha altres espais, fins i tot sempre ho hem dit, que les portes estan obertes per fer qualsevol comentari, qualsevol aportació, i temes com aquests es poden fer. Però, evidentment, també estan en la seva legítima situació com per preguntar-ho allà on vostès considerin. Molt bé, doncs moltes gràcies per l'assistència a totes i a tots i s'aixeca el ple. Bona nit. Doncs ja ho acaben de sentir, tot just ara acaba de finalitzar aquest ple del mes de juny, un ple del mes de juny en el que doncs s'ha aprovat inicialment el nom dels 12 aparcaments públics de Santa Perpètua per tal de facilitar els tràmits administratius i de senyalització. L'aparcament de la Creueta és aquell que està situat precisament en aquest carrer, el pàrquing del Camp és el de Camp Bernades, en recorda la masia que dona nom a l'equipament i al polígon industrial, l'aparcament de l'Empedrat és el situat entre els carrers de Joaquim Malà i les avingudes de Barcelona i de Girona, i el gran estacionament de l'avinguda de mossèn Jacint Verdaguer es diu aparcament de Can Folguera. L'aparcament de Martí Pol és el que es troba al costat del casal cívic i comunitari, i el de les piscines és el que hi ha just al davant d'aquest equipament esportiu municipal. El gran estacionament on hi ha la porxada dels drets humans és ara l'aparcament de la porxada. I l'espai a l'altra banda de l'avinguda de l'11 de setembre és l'aparcament de Joan Miró.
L'aparcament de la granja és tot l'espai que hi ha entre els edificis de la granja Soldevila, el centre de desenvolupament local, el Creve i el Coab. L'estacionament del carrer del Casal dels Mogoda es diu aparcament de Mas Costa i la zona del costat del parc de Pere Bofí passa a dir-se aparcament del nucli antic. Per últim, l'aparcament del camí de la granja és aquell que hi ha entre el camí de la granja, el Correcant i el parc central. El punt ha estat aprovat amb els vots a favor dels regidors d'ESPEC, Esquerra, Partit Popular i Vox, l'abstenció del Partit dels Socialistes i el vot contrari de Ciutadans. El ple també ha aprovat per unanimitat les festes locals per l'any 2025 que coincideixen amb les festes majors i seran els divendres 7 de març i 5 de setembre. Aquí es produirà una novetat, ja que la festa major d'estiu tindrà el 2025 la festa local en divendres en lloc de dilluns. Segons ha explicat, ha estat una proposta compartida amb les entitats que creuen que farà més fàcil i més participada els actes festius del divendres. El ple de juny ha aprovat també un expedient de modificació de crèdit pel valor d'uns 96.000 euros amb els vots de l'equip de govern i l'abstenció de l'oposició. Una modificació de la plantilla municipal que suposa la creació d'un lloc de treball aprovada amb els vots d'ESPEC, Esquerra, Partit Popular i Vox i l'abstenció de PSC i Ciutadans i la delegació de competències en matèria de multes de trànsit a l'organisme de gestió tributària de la Diputació de Barcelona. Aquest traspàs de competències, votat a favor per ESPEC, Esquerra i Partit dels Socialistes, l'abstenció de PP i Vox entrarà en vigor l'1 d'octubre. Aquest ple també hem de dir que ha començat amb un minut de silenci en seguiment del protocol de dol de l'Ajuntament i davant les 8 dones assassinades durant l'últim mes. La xifra puja ja a 45 dones assassinades per la violència masclista. El ple també ha aprovat, amb el vot en contra de Vox, una moció en relació a la celebració del 28 de juny, el Dia Internacional de l'Orgull LGTBI+. Abans de l'inici del ple, l'alcaldessa ha donat lectura a una declaració institucional en relació al Dia Mundial de les Persones Refugiades que es commemora el 20 de juny amb el suport dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra i Partit dels Socialistes. Una declaració que informa que hi ha 36,4 milions de persones refugiades i gairebé 76 milions de desplaçades internes al món, segons Nacions Unides. Unes xifres sense precedents, agreujades a més per la crisi climàtica, els conflictes armats i un augment de les desigualtats socials. L'Ajuntament entén que és cabdal contribuir al debat públic amb un pensament crític emparat en una enfocament de transformació social i justícia global i posar en valor la cooperació internacional com a eina per incidir en les causes dels conflictes més enllà de gestionar-ne els efectes, també des del municipalisme. De tot això del que ha donat de si aquest ple de la corporació celebrat avui, aquest ple de la corporació del mes de juny, tindreu tota la informació, serà a partir de les 9 del matí en els espais dels serveis informatius de Ràdio Santa Perpètua. Bona tarda.